Adiós! Feia merda de guante. Ja em torno a fer l'invent. Apoya'm tu. Has apoyat. Ara no es veu. Sí. Ara sí. Dentro vídeo. Etapa número 10? Hòstia santa, que malament. No el tornaré a fer. Etapa número 10. Portem 695 quilòmetres. Ni més ni menys. Avui estem en aquest poble, a Rio Negre de Puente, que és molt maco. El riu és negre i té un pont, o sigui... Hem fet 57 quilòmetres des de Benavente fins a Rio Negre del Puente, és a dir, fins aquí. Llavors, per què hem començat a Benavente i no on estàvem, que era Fontanillas de Castro? Perquè, com sabreu en episodis anteriors, al moment de la intro del The Office, en fi, acudit només per entesos de la sèrie. Doncs hem hagut d'anar a Benavente perquè el senyor, ajudant de producció, va punxar el pneumàtic, la coberta del pneumàtic. Llavors, no era una cosa que poguéssim arreglar nosaltres, així que hem hagut d'anar al mecànic, un lloc on li poguessin reparar el pneumàtic o posar-n'hi un de nou. Llavors, el que hem fet ha sigut agafar un taxi fins a Benavente, que és on hi ha el mecànic aquest, dual bike. Si mai heu d'anar-hi? Que sí? Dual bike? Super trempat aquest noi, molt. No només ha canviat el pneumàtic, sinó que també, a més, m'ha posat a mi els frens, perquè quan hem agafat el taxi havíem tret la roda de davant i llavors el fre ha quedat la pinça ha quedat mal posada, m'han deixat el fre i tot. Molt bé, molt trempat, un 10. Llavors això, hem hagut de sortir a la ruta de la Via de la Plata per anar fins a Benavente i llavors ja... No farem esperar un taxi perquè ens tornem a portar al mateix punt, havent-hi altres camins que ens portaven cap aquí. Així que hem sortit una mica de la ruta i hem anat al punt final, que igualment estava previst. Llavors, cal dir que a l'albergue que estàvem ahir, que estàvem amb l'Àngela i en Paco, ens han cuidat un piló, però molt. S'han quedat fins que ha arribat el taxi, en tot moment, superatents, ens ha preparat l'esmorzar al matí. Un 10, molt bé. Llavors, què més? Lo dels frens... deixat els frens, vale. Doncs llavors, de Benavente a Santa Marta de Tera és fora de ruta, que a Santa Marta de Tera és on hem lligat un altre cop el camí de Santiago. Llavors, hem fet quasi bé tot per nacional, menys un tram curt de pista, que jo no agafo fins als pebrots. O sigui, la poca pista que hem fet, i a més, no sé pas com ho he fet, que he picat amb el genoll contra el manillar. Jo què sé. No sé, coses que passen. Doncs això, hem passat per forces llocs, forces pobles, on estava tot tancat, i en un dels pobles en els quals hem passat que tenia supermercat, ens hem parat en plan zombis, total, en plan, anem a comprar 2 àpats com a mínim, i sort que ho hem fet. Perquè quan hem anat allargant i hem anat dient, ens anàvem dient, va, tirem més. Ara al següent poble hi ha un bar, parem, fem el toc i mirem fins on arribem. I arribàvem al lloc i el bar estava tancat. O sigui, no ens quedava una altra alternativa que seguir tirant. Llavors també, com que el dia també era així, també hem tirat molt l'improvisació perquè total, què d'això. Llavors això, sort que hem comprat 2 àpats perquè com hem arribat aquí
a Rio Negro del Puente estava tot tancat. Avui és el dia que el bar d'aquí al costat de l'Albergue s'ha tancat. El restaurant al costat que tant ens havien recomanat estan tancats de vacances, no hi ha cap supermercat, no hi ha absolutament res. Llavors, com hem arribat, hi havia tot un grup de ciclistes que han agafat un taxi, i hem agafat un taxi i hem marxat al poble del costat per anar a comprar menjar i per anar a dinar. I també hi havia una altra noia que ha marxat amb bus, ha agafat i ha marxat. Llavors, bueno, per sort, gràcies o per desgràcies a les meves intoleràncies i com que hem d'anar tan planificats d'àpats, doncs no hem hagut de fer cap moviment estrany ni cap cosa rara. Llavors, el poble és molt maco, al riu hi ha una zona de bany. Qui em coneix sabrà i entendrà perfectament que no m'hi hagi banyat per res del món. Jo anava veient la Joan de producció com s'hi posava i jo li deia, si jo fos tu estaria vomitant, perquè és que podia veure els boscos d'algues des de fora, tot i ser negre al riu. I a més on hem posat la tovallola estava ple de forats. I la Joan de producció diu, o són grills o són rates. No sé, abans em tiro per un canal d'Amsterdam. És que tot mal, no home, no, amb els cagarros de la gent d'aquí, saps? No home, és que solets per allà flotant. En fi. Que no és pas veritat. No és veritat. No, en realitat no és que estigués brut de caques, en realitat és com que tiren molts fertilitzants als camps perquè puguin produir més, això, quan va parar a les aigües, genera un excés d'algues, i algues que no són ni autòctones ni són fastigoses. O sigui, ho vaig llegir un cop en un llibre, i això, sí, se'm va quedar. Tot el que llegeixo al llibre se'm queda. El que llegeixo al mòbil, depèn. En fi. Hem deixat alguna cosa? Demà som tan romàntics. Això són cors. Imagineu-vos-els. No són diners, són cors. I al principi, quan veia que la gent feia això, jo pensava que estaven manifestant diners, i no, són cors. Això. Fa 7 anys, fa la friolera de 7 anys, vam anar de vacances junts per primer cop, en plan, més de 3 dies, i vam anar a Puebla de Sanàbria. A Galícia. Sí, bueno, però primer, abans d'arribar a Galícia, vam fer una parada a Puebla de Sanàbria. Tan romàntics i tan passiva-agressiva. Tot amor. Però res, que demà anem a Puebla de Sanàbria. Anem de càmping, demà serà una ruta premi, perquè som molt bons, ens portem molt bé. Llavors demà, en principi, ara estava mirant si ho allarguem o no, però demà en principi anem fins a Puebla de Sanàbria i serà de premi i farem un bon dinar i de càmping, si ens hi volen. I ja està, em sembla. M'ha ajudat alguna cosa? La Joan de producció. Ensenya una mà, va. Ensenya que estàs viu. Que dolent que ets. En fi. Està viu. Si no, sempre podem fer com el net d'aquest imatge, que l'avi no volia pagar i va demanar que li enviessin una orella. En fi, adéu.